Hola, bon dia. Som el clan Night of Fire. Jo em dic Hakim. Ella es diu... Aisha. Ella es diu... Oriol. Ella es diu... Tavet. I avui parlarem de la Victòria. Començarà el Oriol parlant del Valorit. El Valorit. Al començament, en el període paleolític, els primers humans vivien de la caça i de la recol·lecció, i eren nòmades. En el neolític van aprendre a conrear la terra i domesticar els animals, i van sorgir els primers poblats. El neolític. Més tard van descobrir la manipulació dels metalls, que es va dur a darrere tot el període edats de metalls. En el paleolític habitaven en grups d'ordres i en aquesta època vivien generalment en coves. S'alimentaven de la pesca, de la recol·lecció de fruits i de la caça. I van descobrir el foc i com protegir-se del fred. Va permetre il·luminar l'interior de les coves, cuinar els aliments i espantar els animals. Com caçaven? Per caçar els animals feien una trampa i feien servir unes armes que fabricaven ells mateixos. Què aprofitaven? Aprofitaven la carn dels animals per menjar, la pell per fer vestits, les banyes per fer eines. I en el neolític van inventar la roda i la mena de vaixells, que això els va facilitar transportar les coses més fàcil. El neolític, la segona etapa, habitaven. Els poblats es situaven als costats dels rius per obtenir aigua i també per poder caçar, per poder pescar. També es vivien als costats dels boscos per poder caçar. L'agricultura. Gràcies a l'agricultura, els primers éssers humans ja no sabien què fer per obtenir aliments i per conrear la... La ramaderia. Va sorgir la ramaderia per necessitat de tenir els animals per sacrificar-los. Edats de metalls. L'última etapa. Van desenvolupar artesania i comerçant. Metal·lúrgia. No tothom coneixia treballar amb metalls. Fabricaven eines i armes com la destral, la arpa i més coses. Van inventar l'artesania especialitzada, el comerç de la roda i de la vela. Esperem que us hagi agradat.